Ja des de molt petit, o sigui, ja a futbol 7 ja jugava de mig centre, o sigui, jugava amb 3-2-1 i jugava amb els dos del mig. I quan vaig fer el salt al futbol 11 ja... Bueno, vaig jugar uns mesos més d'interior el primer any, perquè l'entrenador en aquell any em va dir que era molt petit encara per jugar de mig centre, però em diu, jo tinc clar que tu seràs mig centre i que faràs trajectòria allà. I al cap d'uns mesos ja vaig començar a jugar allà i mai he canviat. Crec que és el centre de tot, d'un equip. És el que, bueno, per mi el que et marca una manera de jugar dintre de l'equip i bueno, en funció del jugador que tens allà, doncs crec que et pots fer una idea de com jugarà l'equip. Sobretot amb la col·locació, amb els controls, sempre intentar mirar al màxim de camp possible, el fet de controlar amb la cama més allunyada del rival. Bueno, això és el que una mica t'ensenyen des de petits i que en altres equips no es fa tant i bueno, per això un jugador quan arriba al Barça doncs li costa molt. Quan el veus entrenar en un joc de posició doncs nota, i el fiquen de comodín per dins, doncs nota molt la diferència. Igual que a mi, quan he sortit del Barça, m'ha costat molt aprendre uns altres aspectes del joc, perquè al Barça només t'ensenyen una cosa, i és aquesta. Clar, pensa que jo, el primer any que surto del Barça, vaig al Granada i va ser una mica un caos, no?, aquell any, perquè vaig tenir quatre entrenadors, tot tipus d'estil de joc, als quals jo m'havia d'adaptar, però bueno, el primer en Paco Gémez era tot el contrari a posicional, perquè ell vol un constant moviment de tots els jugadors per despistar el rival, per no li agrada que estiguis parat en una posició, i diu que no hi creu, que no tens personalitat, sinó d'això. I és una cosa que em va cridar molt l'atenció. Llavors, bueno, allà, a partir d'allà vaig veure que la del Barça, tot i que jo pensava que anava a un lloc on es jugaria d'aquesta manera, doncs vaig veure que no seria així. Tot i així, bueno, em vaig adaptar i quan va venir ell a jugar, bueno, va ser entrenador meu a Les Palmes l'any següent. Llavors ja sabia per on la manera que ell volia jugar i em vaig adaptar bé, però ja estimada la lesió. I després a Granada vaig tenir, bueno, Lucas Alcaraz, que era un entrenador molt defensiu, jugàvem sempre amb doble pivot, jo mai havia jugat amb doble pivot, vaig tenir que aprendre a fer esforços físics molt més grans, a veure que el fet de mantenir la pilota, una cosa que en el Barça és tan important per ells, no era tan important, sinó més fer un passe llarg o... Vull dir que molts aspectes que en el Barça no dominava. Cada cop el futbol està sent més posicional, però bueno, sobretot en un equip com el Barça, no?, que normalment jugar amb un pivot és molt important mantenir aquesta posició. Potser canvia una mica quan jugues amb doble pivot, però crec que sí, que és molt important tenir la teva zona d'influència molt clara. Quan tens la pilota, tens moltes més opcions per davant, és el que jo sento. Tens els dos interiors per davant i bueno, si jugues 4-3-3, els dos extrems oberts, és la posició que més disfruto, no? Tenint moltes línies de passada per davant per explotar una de les meves millors qualitats, no?
Jo, que m'he criat al Barça, he estat tota la vida jugant amb un pivot només. Quan vaig començar a jugar amb doble pivot, realment anava una mica perdut perquè no sabia com situar-me, bueno, més que com orientar-me, les distàncies entre els pivots. Em va costar una mica i bueno, ara ja m'he adaptat bastant. Tens menys espai lateral, com si diguéssim, en el qual cobrir, i llavors, quan els jugadors com jo, que no tenim moltes cames, òbviament, tenir jugadors a prop que t'ajudin sempre és millor en aquest cas. Cada vegada que tu pots saltar una línia és, bueno, és quan l'equip respira i et dona aquesta capacitat de jugar al camp contrari. A l'Eusebio li agradava molt tenir els dos interiors molt amunt. Sí que és veritat que jo algunes vegades trobava a faltar que un dels dos interiors estigués més a prop, perquè si no tenia la sensació que m'havia de jugar una passada de molts metres que no tenia problema, perquè en aquella època jo estava amb molta confiança i bueno, l'equip semblava que tot anava rodat i vaig disfrutar molt, però bueno, té coses bones i coses no tan bones en aquest sentit. Bueno, jo sempre havia sentit una frase del Pep que sempre deia que no, quan un pivot deia que era un box to box i que arribava molt a l'àrea, que no es fiava d'aquell pivot. Per això, normalment aquests jugadors estan molt més còmodes jugant amb un doble pivot, quan són jugadors que condueixen molt i que els agrada arribar a l'àrea. En el joc del Barça s'ha caracteritzat molt per més toc curt, però és veritat que també t'ensenyen que primer miris lluny les opcions que estan més lluny, perquè després ja podràs trobar més a prop, o sempre els jugadors de segona línia podran jugar de cara. I bueno, és una cosa que els entrenadors, en aquest cas, jo crec que agraeixen molt. A mi m'agrada, bueno, m'agraden sobretot els davanters que no paren de picar l'espai, perquè bueno, et donen moltes opcions. Les seves desmarcades, si no pots donar-los a ells, si els hi pots donar, òbviament, és una ocasió de gol, però si no els hi pots donar, et donen infinites línies de passada per dins i bueno, és molt important per l'equip. I bueno, costa al final trobar totes aquestes línies de passada per dins que a mi personalment m'agraden molt i bueno, cada cop costa més, tot i que al final sempre quan mous els equips rivals d'un costat cap a l'altre, al final sempre acabes trobant el moment oportú. És una posició en la qual jo em trobo bastant còmode perquè bueno, veig el futbol de cara. Normalment ho fèiem al Barça B i també ho faig aquí al Vissel quan l'equip rival juga amb dos puntes, llavors sortíem amb tres per fer el 3 contra 2. I bé, jo a partir d'allà intentava dividir els davanters i a partir d'allà o jugar amb els dos centrals o inclús jo en conducció a buscar a un dels dos interiors. Bé, jo crec que depèn de les característiques de cada jugador que es pugui adaptar allà. Per exemple, el Sergio crec que potser es troba més còmode jugant entre línies, però també perquè bueno, és molt bo pressionar Nadal i això també l'ajuda molt i ajuda molt a l'equip. Em tirava una mica cap a baix, però cap a un costat, i l'Espinosa baixava més que res per crear aquest espai, que el davanter em seguís a mi i que pogués rebre un interior. Al final, els equips el que prioritzen sempre és tapar per dins totes les passades interiors,
Llavors, bueno, has de ser llest i intentar trobar aquest espai que es pugui generar lliure o que pugui ajudar a l'equip en aquesta sortida de pilota. És veritat que si t'enganxen allà et munten la contra molt fàcil i bueno, és perillós. Sobretot això es nota quan tens els dos interiors molt amunt, perquè si tens un dels interiors més a baix, doncs encara amb la pèrdua pot mantenir aquella posició. Hi ha molts estils d'entrenadors, però per exemple el Pep jo diria que sí, que vol un jugador especialista. És veritat que amb un entrenador com ell pots millorar moltíssim en els entrenaments i et pot fer veure unes coses que no veies, però tot i això crec que has de tenir unes qualitats innates per jugar en aquesta posició en un equip que vulgui ser protagonista i que vulgui sortir de la pilota i que vulgui jugar en espais curts. Tots tenim la imatge de fa uns anys al mig centre era Guardiola i Pirlo quan jugaven, saps? Que són jugadors que eren molt bons, però al final jugaven amb pilota i poc més, no? Que eren molt bons, tenien molt bon golpeig, filtraven moltes pilotes, però bueno, que avui en dia és difícil que puguin destacar en el futbol actual. Es necessiten moltes més cames, els futbolistes estan molt més treballats físicament i llavors crec que t'has d'adaptar molt més a aquestes circumstàncies avui en dia.